Entre aquest oli de la platja de la Barceloneta i aquesta altra tela que mostra l'estàtua de Colom han passat poc més de 20 anys. És el temps que va necessitar Pablo Picasso, el seu autor, per créixer com a artista fins a arribar a definir un llenguatge propi que el faria únic, el cubisme. Són dues de les obres més representatives de l'exposició Paisatges de Barcelona, al Museu Picasso, en la que s'evidencia el gran vincle emocional de l'artista amb la ciutat. El propi artista havia dit, o ha dit en alguna ocasió, la meva obra és com un diari, i és, realment és així, és una autobiografia, i en aquest cas és l'autobiografia d'una vinculada a la ciutat, amb una ciutat que, com he dit, ell va viure la seva joventut amb intensitat. Diverses fotografies històriques acompanyen les pintures i ajuden a contextualitzar-les encara millor en una Barcelona de finals del segle XIX, una ciutat moderna que Picasso va plasmar en obres com aquesta, on es pot veure una rèplica de la muntanya de Montserrat situada al Parc de la Ciutadella amb motiu de l'Exposició Universal del 1888, o també aquestes altres del litoral català, llavors amb una important presència de fàbriques. Les obres combinen diversos estils, des del més realista fins al cubisme, passant per l'època blava d'inicis del segle XX. Una combinació única que mostra com de beneficiosa va ser l'estada a Barcelona del geni de la pintura contemporània.